Honorable senyora Maria Àngela Vilallonga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, Monsenyor Joan Josep Omella, cardenal arquebisbe de Barcelona, Monsenyor Sebastià Taltabull, bisbe de Mallorca, amic i guardonat en aquesta primera edició del Premi Abat Marcet, senyor Marcelí Joan, director general d'Afers Religiosos, senyor Joan Maluquer, vicepresident primer de l'Ateneu Barcelonès, senyor Lluís Duran, de la Junta Nacional de l'Òmnium, membres de la família claretiana de Catalunya i responsables de l'editorial Claret, senyor Pere Fàbregas, membre del jurat i president del grup Sant Jordi de Drets Humans, els altres membres del jurat, amics del bisbe Sebastià, amics de la Lliga, amics dels llibres, amics de la llengua catalana, crec que esteu tots per una o altra condició esmentats en aquesta salutació. Bé, en nom de la Lliga Espiritual, Mare Déu de Montserrat, que és l'entitat que ha instituït aquest Premi Abat Marcet a la millor obra de temàtica religiosa publicada en català, us adreço aquestes paraules de benvinguda. Permeteu, faci una petita referència històrica per situar potser, o que ens ajudarà a entendre el sentit d'aquest acte. L'any 1892, no us explicaré tota la història, anirem breu, però l'any 1892 un grup de joves catòlics i catalanistes, alarmats per la minsa presència de la llengua catalana en la vida de l'Església i fins i tot en la pregària personal, van redactar una oració en català i li presentaren al doctor Torres i Bages demanant el seu aval perquè tingués el reconeixement eclesiàstic necessari a aquesta pregària. Torres encara no era bisbe, però ja era un eclesiàstic destacat. En aquesta pregària, joves potser una mica impetuosos i potser ingenus, s'adreçaven a la Mare de Déu de Montserrat dient, un fragment només, a vos acudim en la tribulació que afligeix la nostra pàtria perquè ens alcanceu de vostre fill Jesucrist, Senyor i Redemptor nostre, que si és per a major glòria seva, faça a Catalunya independent. Torres va veure aquest text, fruit de l'entusiasme juvenil, va pensar que difícilment aconseguiria les llicències eclesiàstiques, però ell compartia d'alguna manera l'estima per la llengua i la preocupació per la llengua d'aquells joves. I com a alternativa, Torres va compondre la visita espiritual a la Mare de Déu de Montserrat, una pregària que sí va rebre l'aprovació a tots els bisbats de Catalunya i de manera ràpida, que va tenir una gran difusió i que encara avui es resa sovint, i no cal dir-ho, en els actes que promou la Lliga Espiritual. Torra no tan sols va lliurar aquest text, aquesta composició de la visita espiritual en aquells joves, sinó que a més els va animar a seguir treballant per la llengua i per viure amb tota normalitat i a l'ensems la seva condició de catòlics i de catalanistes. Per fer-ho, va inspirar la creació d'una entitat que naixia poc després, a l'any 1899, i que és precisament la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat. Si us he explicat aquesta anècdota, ha estat per fer palès que la preocupació per la llengua i pel seu ús forma part de la gènesi de la nostra entitat. No insistiré en més qüestions històriques, potser en alguna hi tornarem més endavant, però diria que no s'ha d'oblidar que també l'Església a Catalunya ha estat en alguns moments o ha sofert la persecució de la llengua catalana, amb prohibicions en determinats moments. Fidels a aquesta tradició i missió, la Lliga ha volgut impulsar la presència del llibre religiós en llengua catalana a la nostra cultura i en la nostra societat. La producció, avui en dia, del llibre de temàtica religiosa, quantitativament és àmplia, es publica força, i qualitativament pensem que és significativa, però certament el ressò a vegades és escàs.
Estereotips que potser ja haurien d'estar superats fan que les llibreries generalistes prestin molt poca atenció a aquesta temàtica i s'arraconi a vegades amb seccions o fins i tot no es menystingui. I a més, això passa amb la majoria de novetats editorials, el seu pas dels llibres pels taulells i les prestatgeries és realment fugisser. També a les llistes d'obres més venudes no sol haver-hi llibres de temàtica religiosa perquè no els comptabilitzen, però jo estic convençut que hi ha períodes de l'any que la Bíblia segueix, per exemple, sent un llibre molt venut i no diguem les encícliques del papa Francesc, que tenen una difusió molt important. Bé, per aquests motius i amb voluntat de donar ressò, d'enfortir una mica la presència d'obres que ja s'han publicat i que són significatives, la Lliga ha instituït aquest Premi Abat Marcet. Nominant així aquest reconeixement, posant-li el nom d'Abat Marcet, la Lliga ha volgut també retre homenatge a un gran abat montserratí. L'abat Marcet va desenvolupar una gran tasca d'impuls a l'acció cultural del monestir, creant la biblioteca, renovant pràcticament l'actual biblioteca és una creació de l'abat Marcet, renovant la impremta i les publicacions, etc. D'alguna manera, en el seu mandat abacial del 1913 al 1946 es van posar les bases del Montserrat que coneixem avui. Per acabar, he d'esmentar, diverses persones han excusat la seva presència en l'acte i alhora han expressat la felicitació cap al guardonat, el bisbe Sebastià. Però sí que voldria esmentar dues persones, no totes, però sí dues, per la relació especial que mantenen amb el premiat i amb el premi. La primera és la del cardenal Lluís Martínez Sistac, que és qui va ordenar bisbe a Monsenyor Sebastià, ell està a Roma, però Sebastià rep l'enhorabona del cardenal Martínez Sistac. La segona és el pare Josep Maria Soler, abat de Montserrat. El pare abat ha recolzat des del primer moment la institució d'aquest premi i no va posar cap obstacle, al contrari, va estar content de posar el nom d'Abat Marcet, d'un antecessor en el càrrec, al premi. Sebastià, sabem de la mútua estima que us teniu i també, per tant, enhorabona en nom de l'abat Soler. Res més, reitero l'agraïment de la Lliga a tots els que han fet possible tirar endavant aquest premi i també l'agraïment als que esteu aquí avui per donar escalf al bisbe Sebastià en aquest moment de rebre el premi. Gràcies. Us convido ara a veure un petit vídeo, un breu vídeo d'uns 4 minuts que ens situaran en una mica en l'obra que premiem avui i una mica en la personalitat també del seu autor. Amb arbres que han estat talats no sé, mig metre d'alçada i surten uns brots que dius, aquest arbre no és mort. És una imatge molt poderosa, no? Per tant, quin és el missatge en aquest cas d'aquest tronc talat que brota? La vida són gestos senzills? És com un examen, això. La vida són gestos senzills, certament. Són gestos senzills, hi són, però el problema està amb els nostres ulls, si els veiem o no els veiem. I moltes vegades crec que passam per davant la vida i per sobre la vida sense contemplar aquesta realitat positiva i bona que hi ha. I el que apareix moltes vegades públicament és una visió deformada d'aquesta realitat que un no veu bé. Però si miréssim amb els ulls, ho diré amb unes paraules de Jesús perquè trobo que l'Evangeli és tot. Quan Jesús parla dels ulls i parla de la visió i parla de la mirada, està dient que el qui mira amb ulls nets, i la paraula net
podem entendre molt bé, transparents, diu, veuen Déu. No es tracta de dir moltes més coses, aquesta mirada te fa descobrir Déu en tot el seu misteri, en tota la seva projecció d'amor, en tota la seva realitat, que es manifesta fins i tot a les coses més senzilles i més petites. L'Església és hereva d'una història, som hereus d'una història en què hi ha blanc i negre, una història en què hi ha llums i ombres. Com som humans, l'Església està feta de persones humanes. I Jesús ja ens va advertir moltíssim de quines eren les tentacions. Brots de vida constata el bisbe Sebastià la sequera personal, social i ambiental i reflexiona sobre la creixent indiferència davant de Déu i del fet religiós en general. Ho anomena perill de desertificació espiritual o projecte de societats que volen construir-se sense Déu. Sou veus de la vida, és que la vida te'n mostra i la gent te'n mostra. Jo a vegades escoltar la gent, com aquest cas, m'ha fet tant de bé i potser ho repeteixo molt perquè a vegades ho tinc que explicar, però dius, això t'ho ha dit una persona que diu que és no creient. I Déu parla a través d'aquesta persona. I me va parlar a mi. I amb to de conversió quasi, de dir, escolta, ho heu de fer bé, ho heu de fer bé. Aquest llibre que neix d'aquesta feina, aquesta gota a gota setmanal, amb aquest nou llindar, aquest llibre que sobretot penso que respon molt bé al que ens està demanant el papa Francesc, que ell i tots admirem tant, que ens crida contínuament a una conversió, diu ell, en clau de missió. Una conversió que és personal i una conversió que també és pastoral. Gràcies, bisbe Sebastià, per aquest nou recull que ens ajuda a escurçar distàncies, a tenir-lo més proper, perquè, com escriu Carme Riera, de mar a mar, de riba a riba, hi ha menys distància que de ciutat a ciutat. Moltes gràcies. Bé, ara en representació del jurat intervindrà el doctor en Filologia, el doctor Ramon Pla, que glosarà el sentit del premi i els mèrits que el jurat ha destacat en l'obra. Gràcies, Carles. Ho sento. Honorable consellera, senyor cardenal, estimat bisbe Taltabull, bisbe Gordo, què faig malament? President de la Lliga, president del grup Sant Jordi, amics. Hi ha obvietats sobre les quals, malgrat tot, malgrat ser obvietats, val la pena reflexionar-hi. Hi ha obvietats, ara, sobre les quals, malgrat tot, malgrat ser obvietats, val la pena reflexionar-hi. Les raons per les quals s'ha convocat el Premi Abat Marcet semblen evidents, i ho són. Però insisteixo, val la pena reflexionar-hi perquè les obvietats acaben sent tan diàfanes que no signifiquen res o molt poc. Permeteu-me, doncs, que em refereixi a tot allò que explica per què estem celebrant avui aquí l'edició d'un text escrit en català i de tema religiós. La primera obvietat és la de que els que vivim en aquest territori constituïm una comunitat. D'aquesta comunitat ha nascut el llibre i a ella se li adreça. Substituïu, si voleu, el nom de comunitat i eleveu-la amb el nom de pàtria, reduïu-la a comunitat autònoma, anomeneu-la país o nació o nacionalitat, si voleu ser més equidistants, però l'essencial és que els habitants d'aquest territori constitueixen, i molt majoritàriament se senten, una comunitat.
Això de sentir-se part d'un col·lectiu nacional no és una qüestió de sentiments, com es diu a vegades, més o menys apassionats, com si fos el Barça a Madrid. És una qüestió de vincles personals amb els altres que eviten convertir-nos en mers súbdits d'una estructura administrativa. Una estructura administrativa que ens redueix a ser només contribuents o només consumidors i ens converteix, per tant, en individus aïllats, insolidaris i vulnerables. I si és així, si per raons històriques i lingüístiques i de costums, o totes alhora, si és així, el fet de ser una comunitat potencia el valor social, fraternal, si voleu, de les nostres vides, la conseqüència és simple. Aquesta és una realitat que mereix ser estimada i protegida. Aquest llibre, aquest premi, certament ho afavoreixen. Proseguint. La segona obvietat és la de que en la nostra comunitat s'ha produït una regressió de la pràctica religiosa. Els ciutadans que creuen en Crist, pel que sembla, ha decrescut. I per això nosaltres creiem que la nostra comunitat s'ha empobrit. No és només que, com a comunitat, estiguem oblidant o menyspreant una tradició que ha configurat la nostra identitat col·lectiva, perquè si només fos això, reduiríem la religió a la venerable categoria de tradició. El que passa és que s'està afeblint una opció, una lliure opció de la gent d'accedir a un camí diferent i, des del meu punt de vista, millor, que ens redueix a ser mers supervivents, victoriosos o derrotats, tant se val, però mers supervivents, els deia, dels tràngols indefugibles de la vida. Supervivents que viuen en el que les presons americanes en diuen el corredor de la mort. No vull ser melodramàtic, però una vida sense horitzó s'assembla molt al que he dit. Sintèticament, sense una perspectiva religiosa, la nostra comunitat s'empobriria o s'empobreix. I la tercera obvietat és la dels que creiem, molts de nosaltres, si més no. Creiem que Jesucrist, l'Evangeli i l'Església aporten a les nostres vides un sentit que ens fa més lliures, més esperançats i més feliços. Només des d'aquestes perspectives, el que en deia obvietats, des d'aquestes conviccions, vull dir, s'entén el que diu l'Estatut de la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat, que és la institució que ha convocat aquest Premi Abat Murset. M'avanço al que diu aquest estatut. Diu, el que constitueix l'objectiu de la nostra associació és enriquir Catalunya amb la pràctica del fet religiós, per amor a la fe que confessa i al poble català que es deu i que serveix. Llegim-ho. Aquest estatut, en l'edició que publicà el 1908 l'Avenç, una de les editorials més prestigioses i més avançades del modernisme, diu literalment això. Objecte, naturalment, de la Lliga. Article 1. L'objectiu de la Lliga és demanar a Déu que permeti de Nostra Senyora de Montserrat la total reconstrucció espiritual i temporal del poble català. Indissociables, creuen, la temporal i l'espiritual. I a continuació diu com ho volen fer, fonamentant la unió de la devoció cristiana amb amor del país i l'ideal de fe en el moviment catalanista. No busca una legislació, diguem-ne, opressora, però sí que vol que l'opció religiosa sigui present en la comunitat, perquè l'enriqueix. I va funcionar bastant. Deixin-me aportar dos fets de l'àmbit privat, del que avui en diríem la societat civil. Dos fets, els deia, que semblen simptomàtics del que els dic, d'aquella època. No sé si teològicament són gaire afinats, aquests símptomes. No hi entenc prou, ja em sap greu. Però si no són teològicament molt afinats, de simptomàtics sí que ho són. Un és el primer misteri de glòria del Rosari Monumental de Montserrat dedicat a la resurrecció de Crist. Al costat del Crist ressuscitat, just al costat, hi ha un gran escut de Catalunya que sembla voler dir-nos que també Catalunya ressuscita. Doncs bé, aquest misteri està dissenyat per Antoni Gaudí i compta amb una imatge del Crist ressuscitat, per cert, excel·lent, de Josep Llimona. Ambdós, Llimona i Gaudí, eren socis de la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat i no és gens estrany que col·laboressin en el disseny i construcció d'aquest misteri perquè fou justament la Lliga la que s'encarregà a proposta del monestir d'aquesta obra.
I encara un altre exemple que fa referència al primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana de 1906. Els organitzadors del Congrés editaren una targeta oficial del Congrés i aquesta targeta oficial té en el centre una imatge de la resurrecció de Llàtzer i una inscripció que diu «Aixeca't i parla». La imatge serveix per subratllar, em sembla, 3 coses. Primer, que com a poble cal aixecar-se. Segon, que un cop drets demostrem que estem vius parlant i parlant, que d'això anava al Congrés, la llengua catalana. I tercer, potser, suggerir que això, el redreçament i la parla, gairebé és un miracle. La veritat és que això darrer m'ho faig jo, però la connotació, voluntària o no, és evident. Suposo que alguns de vostès deuen pensar que ja aniria sent hora de parlar del llibre i del seu autor, però la veritat és que ja fa estona que n'estic parlant. Perquè tot això de què els parlava explica el per què i el com del Premi Abat Marcet. Perquè el que busca el Premi és fer visible la producció de textos religiosos a la nostra cultura, potenciar-los, però fent-los visibles. Dir-ho d'una altra manera, posar un focus d'atenció, per modest que sigui, com és el nostre cas, sobre el llibre seleccionat per tal de donar-li una major visibilitat i així difondre'l millor. I es busca potenciar, esclar, la llengua catalana en els llibres de temàtica religiosa. Al jurat ens van arribar, afortunadament, molts llibres de temàtica religiosa, molts, publicats enguany. Però vam optar per evitar els llibres més acadèmics o més historicistes o més especulatius o més teològics, encara que evidentment tenien molt interès. Però vam optar pels llibres clars, ben escrits, directes, positius. Aquest camí portava directament als brots de vida de Sebastià Taltebull. Em temo que haurem de sentir de part de l'autor paraules sobre la modèstia d'aquest llibre, o sobre el fet que el premi és immerescut, o que el jurat ha estat molt generós, però no és veritat. Més encara, ens agradaria que el premi servís també per valorar l'estil net, el pensament positiu, la dicció clara, pura, elegant. I certament en un text escrit, com ell diu, amb discreció i humilitat, però amb la dicció clara, pura, elegant, que mereix ser potenciada i premiada. Un model valuós i humil, bastant evangèlic, per entendre'ns, i vostès em perdonaran que digui que l'escrit del senyor bisbe és bastant evangèlic. M'he passat, em sembla, ara sí, d'obvietat. Però per què és tan atractiu aquest llibre del bisbe Taltebull? A Brots de Vida es publiquen 87 comentaris suscitats pel que ell personalment ha vist, ha escoltat o ha llegit quotidianament durant la seva època de bisbe auxiliar de Barcelona. Certament parteix de la realitat, l'observa i hi veu signes esperançadors i positius. Però hi ha 2 coses que el singularitzen. Primer, no es tracta d'una mirada afectadament benigna i, per tant, una mica obtusa sobre el que el rodeja. Escoltin la seva llista de les nostres malures. La malaltia de sentir-se immortal, immune o fins i tot indispensable, la malaltia de l'excessiva ocupació, com Marta, la germana de Llàtzer i Maria, tal com l'explica Sant Lluc, la malaltia de l'enduriment mental i espiritual, la d'aquells que tenen un cor de pedra i són rebecs, la malaltia de la mala coordinació, la malaltia de l'Alzheimer espiritual, o sigui, d'aquella que oblida la història de la salvació, la malaltia de la rivalitat i la vanaglòria, la malaltia de l'esquizofrènia existencial, la malaltia de les xermeques, de les murmuracions i de les xafarderies, la malaltia de divinitzar els responsables, la malaltia de la indiferència envers els altres, la malaltia del rostre de funeral, la malaltia de l'acumulació, la malaltia dels cercles tancats, la malaltia del profit mundà i del lluïment. No és precisament una idealització del que som, oi? I per això, perquè reconeix que ens movem en una terra eixorca, tenen valor, són més creïbles els brots de vida que hi troba. Però la segona singularitat rau, em sembla, en el fet que no parla de 2 mons, el del bé versus el del mal,
Ell no pot definir d'altra manera el seu món, el nostre món, que incloent-hi com una part d'aquesta mateixa realitat quotidiana la bondat i la vida que hi arrela. Per això el seu relat resulta, deia, fiable, esperançador, creïble. Veu el món i en ell hi veu també el bé. Per això hem premiat aquest llibre. I permetin-me dues darreres paraules. La primera per l'autor. Vostè, senyor bisbe, em permetrà que li digui que al marge del seu llibre, abans i després de la publicació, deixi'm dir-li que ens l'estimem. Ens l'estimem com a persona, la qual cosa no té cap mèrit, perquè vostè és una persona afable, intel·ligent i cordial, d'aquelles que no costa gaire estimar. Ens l'estimem com a persona, deia, però també com a bisbe. Un bon bisbe del seu país per al seu país, que sempre és una cosa oportuna, sigui dit de pas. Un país en el sentit més global i inclusiu del mot. Menorquí, bisbe auxiliar de Barcelona i ara bisbe de Mallorca, el bisbe d'aquella catedral meravellosa. Ja té sort, Certament vostè ens coneix i, o molt m'equivoco, o a vostè no li costa acceptar que el considerem com un més de la nostra comunitat, afortunadament. I un darrer mot per l'encert de la Lliga de la Mare de Déu de Montserrat de posar el nom d'Abat Marcet a aquest premi. Ell, l'Abat Marcet, també sembrar, també tingué cura, nodrir, adobar i podar la vida monàstica i cultural de Montserrat per a que donés fruit i fruit en abundància. Com explica el pare Massot, no em boicotegi. Faig broma. Com diu el pare Massot, la seva obra la dugué a terme amb una implicació clara en el procés de redreçament de la cultura catalana que diu s'evidencià de moltes maneres, en la catalanització total de la vida interna i externa de Montserrat, en la protecció de la cultura catalana, ben especialment de la cultura religiosa a través del primer congrés litúrgic de 1915 de revistes de la traducció de la Bíblia, el Pare Ubach, de la creació de múltiples col·leccions de llibres, etc. Segueix dient el pare Massot, en la intervenció directa en actes d'afirmació catalanista, va ser president dels Jocs Florals, i en les relacions amb els organismes del país i amb les autoritats de la Mancomunitat i de la Generalitat. Fins aquí el text del pare Massot. I per tot això ens satisfà que el Premi Abat Marcet afavoreixi no oblidar un dels monjos que va fer possible que puguem comptar amb un monestir com el de Montserrat, que és un tresor cultural i religiós, amb un gran prestigi internacional i arrelat en el cor del nostre poble, com recorda fins i tot algun desnortat no gaire llunyà, i que per això aquesta és una raó més per celebrar el premi que avui concedim. I un darrer mot, aquest sí el darrer, que el Premi Abat Marcet tingui el guardó que ha dissenyat Pere Navalles i que té com a signe les ulleres de l'Abat Marcet sembla un bon auguri, perquè gràcies al llibre del bisbe Taltabull potser atenuarem la presbícia, la miopia, que fa difícil a vegades que ho veiem tot més clar. Moltes gràcies. La locució de Ramon Pla acabava fent referència al guardó físic dissenyat per el doctor Pere Navalles, que és la tercera persona que ens acompanya aquí a la taula. Com que és la primera edició i és la primera vegada que mostrem aquest guardó físicament, li hem demanat que el presenti breument, ens indiqui una mica què l'ha inspirat per dissenyar-lo. Molt bé, doncs moltes gràcies, dignes autoritats civils i religioses, amics de la Lliga, membres de la Junta. Bé, gràcies per la veu de poder expressar, poder explicar el perquè, diguem-ne, d'aquest guardó. I en una de les reunions de la Junta de la Lliga, en la qual es va pensar a convocar aquest premi,
estava clar que el que es pretenia és que tingués el ressò suficient i la continuïtat, que hi hagués l'esperit, diguem-ne, de continuar any rere any. Jo que vinc del món de la comunicació, de la publicitat i abans del món de les arts gràfiques amb els salesians, entenc la importància de poder crear un element simbòlic, un objecte que pugui tenir aquesta representació d'aquest esperit de continuïtat. I crec que és molt important que hi hagi una relació de concepte entre l'objecte i la raó per la qual es fa l'objecte. Si el premi es diu Abat Marcet, precisament és una voluntat que hi hagi un ressò i una referència històrica, com s'ha comentat ja en aquesta taula, doncs a l'aportació que va fer un abat que va restituir la biblioteca i que per mi, una cosa molt important, va crear la impremta Montserrat, que en definitiva és una forma de difusió de la cultura que des de la seva invenció per Gutenberg a Magúncia i fins a la invenció de l'internet ha estat realment el punt més important, l'element més important de la difusió de la cultura. I, contràriament al que la gent pensa, en Gutenberg no va inventar la impremta, va inventar això, el tipus movible. És a dir, aquest guardó representa el tipus movible que va fer en el seu dia Gutenberg. Té una forma, diguem-ne, de quadrat, que a la part superior, que se'n diu ull, hi ha les ulleres que representava l'abat Marcet. De fet, després hem sabut que eren les ulleres estàndard de Montserrat, perquè eren les més clàssiques, la forma bàsica, les rodones. Bé, en tot cas, és un simbolisme, perquè tots identifiquem la imatge de l'abat Marcet amb aquelles ulleres de pasta grosses, i aquí s'han volgut representar, diguem-ne, en l'ull, diguem-ne, fent la unió de la tipografia, que és, per tant, el tipus movible, i per tant, l'origen, la possibilitat tècnica de realitzar una edició gràfica, un llibre, i la figura de l'abat Marcet. Bé, res més, els que coneguin una mica la història de la tipografia podran identificar que hi ha un cran, que és una espècie de canal a la part inferior que identifica la posició del tipus, etc. Això, per mi, lliga una mica, conceptualment, també inclús amb la meva formació. Jo, la meva primera joventut o tardia infància, amb 14 anys, vaig anar als Salesians de Sarrià i em van ensenyar, entre altres coses, això, la tipografia. Per tant, molts anys més tard, he pogut aplicar novament aquest concepte, orgullós d'aquesta procedència. Crec que res més, aquesta és la idea conceptual que lliga el premi amb la voluntat de continuar. La realització del premi en si, del guardó, ha estat a càrrec de Jordi Gil, d'Orfebre, de Sant Antoni de Vilamajor. Res més, moltes gràcies. Bé, demanaria ara la honorable senyora Maria Àngela Vilallonga, consellera de Cultura, i a Monsenyor Sebastià Taltabull, bisbe de Mallorca i guardonat, que s'atensin aquí a la tarima per fer el lliurament. Bé, doncs donem ara la paraula al bisbe Sebastià Taltabull,
l'autor de Brots de vida, aquesta obra que teniu aquí davant i que ha estat l'obra guardonada. Aprofito perquè em sembla que abans en la salutació m'ho he deixat perquè la part del final de la sala està una mica fosca i em sembla que no he esmentat els amics de la família claretiana aquí a Catalunya que no només han tingut l'encert a través de la seva editorial Claret de publicar aquest llibre, sinó que és una de les editorials certament que contribueixen de manera més notòria a la publicació en català d'obres de temàtica religiosa. Per tant, també d'alguna manera aquest premi, aquest reconeixement és per ells i agraeixo també molt la seva presència aquí. Gràcies. I ara sí, Sebastià. Bé, jo voldria començar amb l'agraïment a la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat per aquesta deferència. Ja m'has dit que no havia de dir tot el que havia de dir, per tant no ho dic, però ho pens i només dir que per jo va ser una sorpresa el dia que em vau trucar, perquè jo tampoc això no ho esperava, un no ho espera, però bueno, ho agraesc, m'ho hi agraeix de tot cor. I a la vegada també ho agraeix que els lectors, els comentaris que te fan els lectors, de quan agafen un llibre així, senzillament perquè descobreix que te fa entrar en comunicació amb les persones. Quan un escriu, i jo ara em passa això, quan escric, que cada setmana tinc que escriure 2 o 3 articles, un pensa, ara estàs comunicant amb la gent, ara algú t'escolta i algú vol entrar en contacte amb tu, i això és molt seriós. I no ho ha de fer de manera que aquesta comunicació surti del cor, sobretot. No es tracta de fer grans principis. I un diu, i com ho ha de fer perquè surti del cor? Senzillament pensant que un llibre és un mitjà de comunicació i aquest és el seu valor, que és posar les persones en relació i crear vincles entre uns i altres. Per tant, és la intenció de que cada vegada que un escriu, que hi ha un escrit, prepari una homilia o prepari una conferència o escrigui uns articles, en aquest moment jo penso molt en allò del papa Francesc, perquè cada vegada que un escriu un article, i en aquest cas aquests articles, m'agrada tenir allò que diu ell. Per una banda, el ressò de la paraula de Déu, tu parlaves de l'Evangeli en aquest concret, i a la vegada el poble, com a 2 orelles que escolten, les dues, i es pot fer un estèreo preciós, i hi ha molta sintonia, sobretot quan un se situa amb molta humilitat i amb ganes d'escoltar, amb ganes d'aprendre, que aquesta és la base del diàleg, el diàleg amb Déu i el diàleg amb el poble, i tu te fas portaveu, en certa manera, del que Déu vol dir al poble i el que el poble vol dir a Déu. Fas aquesta espècie jo diria, de feina, d'artesania, que després això ho poses per escrit i és fruit també de la reflexió, fruit de la pregària, fruit del diàleg, de les converses amb la gent. Fins i tot quan vas a prendre cafè en el bar, jo recordo molt cada matí anant al bar a fer el cafè amb tota la gent que te trobes i escoltes molt el que la gent diu, escoltes de tot i també intervens de tot i quan estàs en aquest nivell d'igualtat la gent és molt sincera i pots escoltar moltes expressions que te fan molt de bé i t'obren molt els ulls. És per això que jo utilitzo aquest equilibri que seria el mètode per fer un article, per, com dir, preparar una conferència o preparar una homilia cada vegada que l'has de fer. Per exemple, pens en com comença la introducció del llibre, que parla d'una cosa que em va passar a la parròquia, que el dia de Nadal, el dia de Pasqua, vaig posar una branca seca d'arbre, i era el temps de Pasqua, i la gent quan entrava a missa deia, i això què? Era una branca que estava tirada en els fems. I va entrar una senyora allà i me mira allò, i jo li anava a dir no sé què me dirà, i me diu, podria ser que aquesta branca de dins hi tingués vida. Va obrir molt els ulls, perquè jo vaig dir, no la deixaré aquí i ho explicarem a l'altra missa, ho explicarem. I a la missa de 12 després ho vaig explicar, que aquesta senyora m'havia dit això, com tantes coses de la vida que sembla que no tenen vida
i qui sap, en el fons hi ha molta, molta vida. Quan veiem les pobreses que tenim en el nostre entorn, quan veiem la gent que està sola, quan veiem els malalts, quan veiem els més pobres, dius, aquí hi ha una vida. I a vegades aquesta vida no interessa a determinats estaments de la societat. Però quan hi vols descobrir des de la fe, i vols descobrir segurament aquí hi ha alguna cosa, un descobreix que pot anar molt, molt endavant. Pens també quan, per això que deia d'estar atent a la realitat, jo recordo aquí a Barcelona, un dels anys que hi era, un dels pessebres que van fer a la plaça d'allà de Sant Jaume, recordava aquelles casetes que hi havia uns, i la gent hi passava pel mig. Jo hi vaig anar passant diverses vegades per allà i anava escoltant el que gent deia. I vaig sentir els nens que deien, i Jesús on és? Allò és un pessebre. I Jesús on és? Jo no deia res, perquè clar, no era el meu espai per anar a fer cap predicació allà enmig, però i Jesús on és? I jo vaig fer un article que surt aquí, que vaig començar així, mira, a la plaça de Sant Jaume, entre l'Ajuntament i la Generalitat, la gent es demana, i Jesús on és? Era un poc el sentit per dir, anem a buscar el temps de Nadal, que se lleven tant de símbols religiosos de mig de la nostra societat, que és el que va donar sentit a la festa, però se van eliminant, però pots descobrir que hi havia una finestreta amb un balcó, que hi havia un home i una dona i un nen enmig. I jo vaig pensar que allà era Jesús, i que Jesús te'l podries trobar en molt de llocs. I a vegades te dona motiu per escriure coses que veus, que sents, que descobreixes entre la gent. I també pens el darrer escrit que hi ha aquí, que el vaig fer amb motiu de quan hi va haver l'atemptat, el mes d'agost. És el darrer que hi ha, que el vaig titular Moltes llàgrimes, però molta humanitat. Va ser uns dies que quan vam poder visitar amb el senyor cardenal, quan vam poder visitar l'hospital, els ferits i tots els que havien estat víctimes de l'atemptat, vam descobrir molta, molta, molta humanitat. I també en la reacció que tanta gent va tenir davant el que havia succeït. I allò em va donar peu a dir, perquè també un fet així te dona peu després a reflexionar, es veu que ha estat horrible allò de l'atemptat, però que també està molt gran la resposta de la gent. Això és el que et dona peu després a escriure un moment o un altre, o un dia, molt a prop del carrer València, no recordaré quin altre era, però de la parròquia de... Jo anava amb els mossèn Jesús Sanz, que el cel sigui, que va morir ara no fa molt, i estàvem en el pas de peatons. I allà, mentre estàvem allà, dos senyors que es posen al costat nostre diuen, per favor, doneu-nos l'Evangeli, que és en aquest moment la nostra societat és el que més necessita. I vam quedar així, nosaltres mirant, el semàfor es posa verd i tots quatre passam. I vam quedar amb aquest missatge. Dius que no li poden treure molta punta en aquest missatge. De gent del carrer que ni coneixes, veu dos capellans i mos demana que els hi donem el més essencial nostre. Així se van fent aquests articles, se van fent aquests escrits, com deia, escoltant per una banda el poble, la gent, i escoltant també la paraula de Déu que t'arriba. Bé, res més, no voldria dir gaire més coses, sinó agrair molt aquesta deferència que heu tingut. Jo dic, ha estat una sorpresa, però també a la vegada m'ha fet rellegir tot el que havia escrit. Jo he tornat a fer lectura per dir tanta cosa, vaig dir que he volgut llegir a poc i fer-ne reflexió també. Res més, sinó agrair-ho molt i agrair a tots vosaltres que heu vingut avui aquí, mira, acompanyar aquest moment per mi tan entranyable i tan emocionant també a la vegada. Moltes gràcies. El bisbe Sebastià aquest do de l'escriptura el segueix practicant i regalant i per tant doncs de fet hi ha una sèrie de llibres ja d'aquests escrits que ell sol fer amb aquesta sintonia doble de Déu i el poble. Bé, per cloure aquest acte doncs demanem que prengui la paraula la honorable senyora Maria Àngela Vilallonga, consellera de Cultura de la Generalitat, a qui agraïm molt també la seva presència.
Moltes gràcies. Eminència reverendíssima Cardenal Omella, excel·lentíssim i reverendíssim Sebastià Taltabull, senyor Carles Armengol, president de la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat, senyor Marcelí Joan, director general d'Afers Religiosos, senyor Joan Maluquer, vicepresident de la Junta de l'Ateneu, senyor o doctor Ramon Pla, doctor i amic i col·lega, president del jurat i que ha glossat d'aquesta manera magnífica que només sap fer ell, amb la ironia i la finor, ha quedat atordit. Jo el tenia al costat i ho sé bé que ha quedat atordit. Doctor Pere Navalles, que ha fet aquesta peça, aquesta joia preciosa que he pogut tenir a les mans i que he pogut traspassar de les meves mans a les mans del senyor bisbe. En fi, tots els presents, amics de l'Ateneu, claretians i totes les persones, la directora dels Serveis Territorials de Barcelona, Àngels Torres, la cap de gabinet del Departament de Cultura i tots els que ens acompanyeu. No m'estenc més perquè acabaria el meu parlament enumerant totes les persones que són aquí. Bé, per mi és un goig ser aquí avui i vaig acceptar amb molt de gust de venir a fer el lliurament d'aquest primer premi Abat Marcet que ha creat la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat. I ho he fet, en fi, en plena consciència del que venia a fer, que era estar present en aquest acte a l'Ateneu Barcelonès donant suport a un premi que porta el nom d'Abat Marcet, que és la primera vegada que es lliura, d'una entitat que és la Lliga Espiritual, que és més que centenària i que està lligada al monestir de Montserrat. Tinc un text escrit, però deixeu-me dir un parell de coses abans, perquè aquesta consellera és llatinista. No tenia el goig de conèixer el monsenyor Sebastià Taltabull, però a partir d'ara penso que em vull fer amiga seva. Sí que vaig tenir el goig de conèixer, i avui llegint i preparant aquesta meva intervenció, per força hi he hagut d'anar a raure, perquè el tinc present cada dia de la meva vida, i va ser un gran amic meu. Em refereixo a Modest Prats, mossèn Modest Prats, castelloní de Castelló d'Empúries i professor a la Universitat de Girona, amb el qual vaig tenir la sort de coincidir des dels meus inicis a la universitat i vaig poder gaudir de la seva amistat profunda i intensa. Fins i tot va batejar el meu fill. Però no només això, em va confortar en tots els moments difícils de la meva vida. I cap vida no en té pocs de moments difícils, oi? Per tant, m'ha hagut de confortar diverses vegades, però també m'ha donat alegria i ha compartit amb mi l'alegria de també molts moments bons que tots, per sort, tenim en les nostres vides. I veient Monsenyor Taltabull, avui que l'he conegut, he pensat en aquesta bonhomia que m'acosta el meu estimat amic Modest Prats, que va escriure una oració de les mans, no sé si l'ha llegida mai, sí, una oració de les mans, i que va dir, quan li van preguntar quin era el dia més important de la seva vida, va dir que el dia del seu naixement i el dia que el van ordenar capellà. No sé si vostè també diria el mateix, no li faig pas una entrevista ara, no, però... Bastant, també estaria bastant d'acord. Bé, això ho volia dir així de bon començament per homenatjar Modest Prats al mateix temps que homenatjava aquesta manera de ser com a persona i com a bisbe que ja ha englossat magníficament bé en Ramon Pla, però que estic segura que si ens coneixem més ho podré refermar. Però l'altra cosa que volia dir és que, ja ho he dit al començament, que soc llatinista i que, a més, tinc la sort de ser membre de l'Institut d'Estudis Catalans i tot això ha configurat la meva existència. El fet de ser professor a la universitat, conèixer Modest Prats allà i ser membre de l'Institut d'Estudis Catalans.
i m'he dedicat a la història de la literatura també i a ensenyar llatí. L'Institut d'Estudis Catalans, quan va crear la secció filològica, l'Institut va ser creat el 1907 per Prat de la Riba, que era membre de la Lliga Espiritual, i vaig cap aquí també, no m'oblido de la Lliga, no, de cap manera no me n'oblido, perquè parlant de tot això que parlo, també parlo de la Lliga, perquè és molt representativa del nostre país. Doncs bé, Prat de la Riba va crear l'IEC el 1907 i el 1911 va crear la secció filològica, que és l'ànima més important de l'Institut, perquè és la que s'ocupa de fer la normativa de la nostra llengua. Doncs bé, en aquella secció filològica primera, en aquella primera junta, hi havia Joan Maragall, que també va ser membre de la Lliga, oi que sí? Tots, tots hi eren. Però el que volia dir és que hi havia Josep Carner, que tenia 26 anys en aquell moment, per tant va ser encara en la història de l'Institut el membre més jove, perquè ara, sí, Carner. Però hi havia dues persones que són les dues que volia destacar ara, Lluís Segalà i Frederic Clascar. I per què vull mencionar aquestes dues persones? Doncs perquè representen allò que ens ha fet com a poble. El món clàssic és un hel·lenista i el cristianisme, un biblista. És a dir, en les 7 persones que formaven la primera secció filològica, a part d'escriptors importants com Joan Maragall, escriptors joves i apostaven ja pel talent jove com Carner, tenia clar l'Institut que hi havia d'haver els dos pilars fonamentals que ens han fet com a poble, un biblista i un hel·lenista. I amb això ja veieu què faig, reivindicar el meu món, el meu ram, les llengües clàssiques, que no s'han de perdre, i aquesta consellera fa 45 anys que aguanta la flama del llatí a la universitat, que aviat és dit, 45 anys, però, a més, no podem deixar-les anar, una no és sense l'altra, i per tant, que hi hagués un biblista vol dir que Catalunya s'ha forjat a partir del cristianisme. Doncs bé, això és el que volia destacar aquí en aquest començament. Ara, si volen, puc llegir el que tinc escrit, que també val la pena. Però, en fi, penso que com a consellera de Cultura, encara que he parlat molt de mi, tot això ho dic com a consellera de Cultura. Vol dir que la Conselleria de Cultura creu en això que acaba de dir la professora llatinista Maria Àngela Vilallonga. Bé, tot això m'han despertat la Lliga i els brots de vida, que això és el que compta l'esperança, i continuar endavant amb optimisme, que és el que fa Monsenyor Taltabull. Bé, no ho llegiré tot, no es pensin que sigui molt llarg, però sí que en llegiré algun fragment, perquè en aquest fragment, Brots de vida, deia, aquest meu text escrit, és un conjunt de reflexions i comentaris 87, m'ha semblat sentir, amb una mirada esperançada, i això és el que hem de tenir tots, sobre la vida quotidiana. Com vostè mateix explica, és una relectura dels fets de cada dia que són una prova evident que hi ha molt de bo i de positiu, i mostra el contrast d'uns sectors socials que no es rendeixen i que creuen que hi ha una vida que pot rebrotar i recuperar la confiança. Necessitem, ara són paraules meves, necessitem reflexions com aquestes avui, i les hauríem de posar amb lletres d'or, perquè tots, cada dia al matí quan ens llevéssim, llegíssim aquests missatges d'esperança. Bé, el premi, la Lliga Espiritual vol donar a conèixer amb aquest premi cada any un llibre de temàtica religiosa en català. Amb aquesta iniciativa es vol reconèixer i potenciar la presència de la llengua catalana en l'edició del llibre religiós. El senyor Armengol ho ha dit. És per aquest motiu que el premi du el nom d'Antoni Maria Marcet, abat de l'abadia de Montserrat, sempre dedicat a l'acompanyament espiritual i als joves, que va ser un gran defensor de la llengua. Va restaurar l'impremta, el trobo preciós, el símbol, la impremta del monestir, va impulsar diverses publicacions i va promoure l'ús del català tant com a llengua de relació dins el monestir
com en la consideració del català com a llengua de cultura habitual. Per això penso que els vull donar l'enhorabona i lloar aquesta iniciativa del premi i del nom del premi. La importància de la llengua a l'hora d'entendre el país és cabdal. La llengua és l'ànima d'un país i Mercè Rodoreda hi afegia i mereix moltes atencions i la consellera afegeix encara mereix moltes atencions i necessita les atencions de tots i cadascun de nosaltres. Amb la llengua ens fem i sense la llengua ens desfem. El llenguatge no emergeix de la realitat. Si fos així, només hi hauria una única llengua al món, perquè la realitat de què parlem és la mateixa arreu. La llengua reflecteix la manera singular que cada poble té d'aproximar-se a allò que considera la seva realitat. En aquest sentit, el llenguatge és creació perquè nosaltres som éssers lingüístics. Quan en català diem la Mare de Déu, fem èmfasi en la maternitat. Quan en castellà parlen de la Virgen, fan èmfasi en altres aspectes de la mateixa realitat. No la canviem, però la interpretem de diferent manera. En el llenguatge vivim, ens movem i som. Donem diverses interpretacions del món, entenem i creem realitats. El llenguatge no és solament un mitjà de comunicació, sinó també el medi en què vivim. Així, la llengua pròpia ens fa ser els humans que som i com som, perquè la llengua té vibració, reverberació, música i ens identifica, ens distingeix i ens situa. Cap llengua no és innocent, va dir Modest Prats també. Després va explicar aquella història dels filisteus que els hi van demanar que diguessin xibolet i com que pronunciaven cibolet uns sabien que no eren dels bons i els mataven. I en van matar 40.000 així. Això està... sí. En la darrera lliçó de Modest Prats que va fer a la Universitat de Girona quan es va jubilar, justament va explicar aquesta, diguem-ne, anècdota, però que és un fet que ens mostra que la llengua no és innocent. Els parlars, si xibolet dit amb X i cibolet dit amb S va propiciar que matessin a 40.000 persones, les llengües no són innocents. Us el passaré, aquest article, si voleu. És molt interessant. Bé, a començament del segle XX, a Catalunya, el catalanisme polític va reivindicar l'ensenyament de la llengua catalana i el seu ús a l'administració. I avui, ja al segle XXI, la llengua catalana es troba entre les 100 primeres llengües més parlades del món. Des del Departament de Cultura i a través de la Direcció General de Política Lingüística treballem en propostes que facilitin que la llengua pròpia sigui una opció per a tots els ciutadans i progressi cap a la plenitud a la qual ha d'aspirar tota societat democràtica. Segons les darreres dades fetes públiques el mes de juliol passat, el 94,4% de la població de Catalunya entén el català, el 81,2% el sap parlar, el 85,5% el sap llegir i el 65,3% el sap escriure. Això és, més de 6 milions l'entenen, més de 5 el saben parlar i gairebé 5 milions i mig el saben llegir. I la transmissió és bàsicament generacional. Però les institucions i les entitats hem de treballar perquè així sigui i el percentatge d'ús creixi i pugui ser plenament compartida per tots els ciutadans. Per això, cal que el català sigui present en tots els àmbits de la nova societat de les tecnologies de la informació i la comunicació i totes les iniciatives que vagin en aquest sentit, com la creació d'un premi com el vostre, que potencia la presència de la llengua catalana en l'edició del llibre religiós, és molt ben rebuda. Gràcies per això, gràcies per tota la seva feina, enhorabona pel premi que ha rebut, molt merescut, enhorabona per donar el premi. Els premis honoren, jo penso, qui els concedeix i qui els rep. I, per tant, aquesta consellera de Cultura vol donar l'enhorabona a qui concedeix el premi, a qui l'ha creat i a qui l'ha rebut molt merescudament. Moltíssimes gràcies i bona nit.